Hola, segurament vostè ja fa servir documents, materials en format PDF en els seus cursos, però permeti que faci alguns comentaris. En primer lloc, aquests materials han d'incloure gràfics. De vegades els gràfics els produïm per el propi contingut del curs, però de vegades necessitem gràfics, jo que sé, un arbre, una cosa d'aquestes. Hem de procurar que els nostres gràfics tinguin la llicència adequada. Per tant, un aspecte que inclourem aquí és com aconseguir gràfics que siguin gratuïts o que siguin sota una llicència. Potser també això ho té resolt. El segon aspecte que implica això és l'oportunitat de distribuir els nostres documents sota llicències Creative Commons a la vegada, perquè altres persones, altres formadors puguin fer ús d'aquests documents al temps que es comparteixen els seus. Un aspecte important és que els PDFs també poden incloure interacció, interactivitat. En tot cas, pensi que la gent llegeix poc. La gent, tothom, nosaltres també, llegeix. La gent llegeix poc i, per tant, documents molt llargs rarament es llegeixen en la seva totalitat. La meva suggerència és fer documents, textos curts, directes, molt clars, i que donin la informació amb molta claritat, però també que incloguin alguna mena d'interacció. La interacció la pot aportar el propi estudiant perquè subratlla, marca, selecciona o perquè la lectura del text està inclosa en alguna mena d'activitat. Però si no, dir simplement aquí tenen vostès 20 pàgines per llegir, el més probable vostès parlen de la seva experiència, jo em repeteixo a aquesta. Vostès creuen que es llegeixen les 20 pàgines d'aquest document i d'altre i d'altre. Moltes vegades els formadors donen moltes coses perquè pensem que així us saturem de materials i dona la impressió de que fem molt bé les coses. No cal donar molts materials. En tot cas, cal facilitar que la gent pugui trobar materials quan sigui necessari a la xarxa. A més d'aquests documents curts, interactius, molt gràfics, molt visuals, hi ha també documents en altres formats, per exemple en format EPUB, el format EPUB, no? El que fan servir els llibres electrònics, també les tabletes i els telèfons mòbils. Podríem pensar, bueno, però els ordinadors no, és cert, però de vegades vostès faran cursos que la gent haurà de seguir cada vegada més, són cursos que s'han de seguir en un telèfon mòbil, en una tableta. El format EPUB té alguns avantatges, per exemple, quan s'adapta al tamany de la pàgina, també s'adapta al contingut de la pàgina. Això que el PDF no permet, i és la seva virtut, el PDF permet mantenir el format, l'elegància del format, no importa en quin suport, però si fem la pàgina més petita, el que tenim que fer és que ampliar la letra i anar movent la pàgina dintre de la pantalla, perquè no cap. O sigui, si hi ha 20 línies, el PDF no ho fa fàcilment, no ho fa bé, convertir el text que estava en una pàgina de 20 línies, convertir-lo en 2 pàgines, perquè ara ho estem llegint en un telèfon mòbil i per tant la capacitat de la pantalla és més petita. L'EPUB permet això molt bé. Per contra, el tema de gràfics és el seu punt dèbil i per suposar, la part de la interacció també. Així a nivell senzill es poden fer EPUBs tant amb programes, ho veuran, que comentarem, hi ha recursos, es poden fer EPUBs, però no és tan fàcil com fer PDFs que pràcticament qualsevol ordinador pot preparar un PDF. Però a més de preparar PDFs o documents en format EPUB per llibres electrònics, tabletes i telèfons mòbils, hi ha un altre format que són fer hipertextos, són pàgines web. Les wikis són també pàgines web. Ara el que fem és que el text s'agrupa en petits paquets, de manera que sigui molt fàcil de llegir i estan enllaçats, units per enllaços i permet al subjecte anar ràpidament a llegir el que li interessa. Això és molt interessant, però moltes vegades en els nostres cursos oferim a l'estudiant 4 informacions i l'estudiant té que llegir, ha de llegir les 4 informacions, i les posem en format hipertextual. Bueno, és una tonteria, li fem treballar més fent clic a dalt
i a sota, no? I alguns diuen que, clar, aquest fet de navegar, doncs, li dona una certa interacció a l'estudiant, però jo tinc els meus dubtes sobre això. El que estem fent és dificultar l'accés a la informació a l'estudiant. I moltes vegades el text que hem posat en forma d'hipertext és un text llarg, és a dir, que emplea 10 línies per dir una cosa que es poden dir en 2 línies. Potser aquesta és la darrera reflexió d'avui. Tot el que puguin dir en 2 línies no facin servir 10. No serveix de res. Espero que els materials que hi hagi aquí els interessi i al terminar ja saben, miren de fer una aportació de què és el que més els ha interessat o el que menys d'aquest tipus de material. Moltes gràcies.